Bon dia. Doncs sí, no acaba d'arrencar la calor de ple estiu, fins i tot fred aquest cap de setmana en hores nocturnes, especialment cap al Pirineu, i bastanta fresca a molts indrets de Catalunya, sempre més marcada cap a l'interior, i temperatures diurnes que ahir, dia de Sant Joan, les més elevades, 27, 28, 29 graus en algun raconet, però la majoria entre 20 i 25 graus de màxima. Un dia que va ser radiant, tot i l'excepció d'algun punt de la costa i prelitoral, sobretot central. I continuem amb aquesta tònica i amb possibilitats que la setmana vinent, sobretot a partir de mitjans, dimecres, dijous, això és parlar molt a llarg termini, la calor d'estiu més contundent arribi amb força a Catalunya. De moment, anirem parlant dia a dia, perquè ja veurem si això s'acaba complint o no. Ara mateix, l'Ametlla de Mar, a prop dels 25 graus, cel ras, Amposta, 23 graus, i s'acosta el juliol. Cervera, només 22 graus, cel ras, de la capital de la Segarra a l'Estartit, amb 24 graus, amb tramuntana més al nord, sobretot. Portainer, alguna nuvolada, però ben poca cosa, i encara neu en aquesta cara nord del Pic de l'Orri. 9 graus, només. La Vall de Núria, 12 graus, amb aquestes nuvolades que creixen, amb aquesta verdor, com a molts indrets de Catalunya. Marinada, Barcelona, Arc Santa Mònica, 22 graus, la part baixa de la Rambla. I el Rovell de l'Ou, de la ciutat de Vic, amb 4 núvols, amb sol, però amb aquestes nuvolades i poca calor, 23 graus. Acabem allà on començàvem. I algunes fotografies, imatges, n'hem rebut moltes d'aquest cap de setmana. En destaquem dues. Aquesta des d'Agramunt, amb aquests camps ja daurats de cereals. Els hi ha costat aquest any i en algunes zones encara no estan daurats del tot. Palafrugell, amb aquesta lluna espectacular de les últimes hores i amb aquesta torre modernista, torre de l'aigua, Can Mario, tan peculiar del municipi. Imatge de la nit passada, evidentment. Aparentment, sense núvols, damunt de Catalunya, però amb el vent del nord, a sota vent del Pirineu, doncs es formen bancs de núvols baixos que sí, les imatges en el canal visible capten. Entre Mallorca, sobretot, punts de les Pitiuses, i aquí, interior i sud de Girona, punts del nord, nord-est de Barcelona, alguns punts al sud del Cap de Sant Antoni o la Nau, i també prop de la costa dels Tarongers. L'anticicló, potent a l'Atlàntic, i de moment, amb aquesta situació i amb la baixa de l'àrea de Ligúria, de Gènova, doncs amb aquest ventet del nord que frena el termòmetre. Tarda de sol, amb aquestes nuvolades en aquest sector, també en algun punt del Pirineu, aquests núvols poc importants. I no és descartable tot el que és massís del Montseny, Guilleries, Collsacabra, alguna gotellada local. De fet, aquest matí, en algun punt, s'ha arribat a produir alguna gota, mentre gran part de Catalunya feia un bon sol. Demà al matí, situació pràcticament calcada. Aquesta tarda no ha de bufar mestral. Aquesta nit i demà, a primera hora del matí, una miqueta golf a Sant Jordi, sobretot tramuntana més destacable. I demà a la tarda no canvien les coses. Fins i tot es podrien estendre a última hora una mica els núvols baixos cap a la Costa Daurada, especialment nord de la Costa Daurada. El sud seria menys important. I la calor continguda. Intervals de núvols en punts costaners del País Valencià, de les Illes Balears, poca cosa, de cara a demà menys importants, però no desapareixerien. El termòmetre frenat, forta maror a cavall de Lleó i Menorca, la resta, situació molt més tranquil·la. I aquest anticicló, més potent fins i tot del que és habitual, i amb aquest panorama, aquesta entrada de nord, a l'allargar la falca, que manté el termòmetre molt a ratlla. De fet, la ratlla de les temperatures només començaria a recuperar-se una miqueta, coincidint amb el proper cap de setmana, sobretot a partir de diumenge, i, com dèiem, especialment ben entrada la setmana vinent, a mitjans de la setmana vinent. Els pròxims dies, la mateixa situació, costa i prelitoral central, aquests bancs de núvols baixos, estones més freqüents. Ara per ara, els mapes, a diferència d'ahir, donarien algun ruixat en aquest sector
el divendres, però van variant, és una situació poc precisa, mentre que gran part de Catalunya doncs, dominaria àmpliament el sol. I acabem, i ho fem amb aquesta imatge des del pic de Peguera. El pic de Peguera és aquest que surt més, aquesta punxa d'aquest sector, l'esquerra l'Estany de Colomina, Estany de Mar, i aquesta imatge que sembla més pròpia de l'abril, alguns anys, o del maig, que no pas de finals de juny. Bona tarda.